Hola, amics de Cardedeu, què tal? Com estem? Des d'aquí, abans de res, moltíssimes felicitats per aquests 30 anys. Recull fa poc feia els 10, vosaltres us porteu avantatge, 30 anys, moltes felicitats. I ara el que a mi m'agradaria és veure Ràdio Televisió Cardedeu, però a casa, jo visc a Barcelona, i a veure si tard o d'hora, amb tanta TDT i tanta televisió virriosa que fa, doncs home, estaria bé que almenys arribés a Cardedeu a casa, en aquest cas a Barcelona. Una abraçada i moltes felicitats. 30? 30 anys ja fa? Mare de Déu, però si quasi la vaig inaugurar jo. Perquè, esclar, jo ja em porto 50. Quin mèrit, 30 anys, amb aquestes televisions locals, que han sigut tot una escola, per tota la gent que ha anat sortint, ha pogut fer l'aprenentatge, que després els veus a les televisions. I dius, d'on han sortit? També han sortit d'aquestes televisions tan importants. Jo crec que són importantíssimes, perquè al cap i a la fi el que m'interessa quan surto de casa és saber què ha passat en aquells moments. I això només m'ho poden dir la gent de les televisions locals. 30 anys no són res, us ho diu una, que l'any que ve en farà 50. Molts petons, moltes felicitats i ens retrobarem. Televisió de Cardedeu. Són tantes les coses que coneixen a Televisió de Cardedeu que destacar-ne una seria ser injust amb les tenis. No, és mentida. Però el que sí és veritat és que jo vaig començar a fer monòlegs, quan començava a fer monòlegs, quan havia de pagar per fer monòlegs, un dels llocs on vaig anar va ser a Cardedeu. Per tant, vosaltres em vau patir. És a dir, que us dec bastant més que una felicitació. Però com que ara mateix surto no porto, doncs felicitats per aquests 30 anys de Televisió de Cardedeu! 30 anys. Hi havia una cançó que m'agrada molt, molt, que es deia 30 anys, dels Bocanegra, i deia 30 anys, un tros de vida. I doncs és això, TV Cardedeu ja porta un tros de vida i n'hi queden molts més, o sigui que moltes felicitats i que aquests 30 anys siguin 300, si pot ser. Una abraçada. Bé, l'equip del Fricandó Matiner amb la Núria Casas, amb l'Ivan Medina i un servidor, doncs us puguem desitjar una gran congratulació en aquest 30è aniversari. 30 anys fent tele en aquesta bonica població com és Cardedeu. És fantàstic, eh? 30 anys. Jo no havia ni nascut ja. Doncs res, que moltes felicitats i que per molts anys de part d'aquesta vella noia, aquest eixerebrat company i jo mateix. Una abraçada des de RAC 105 i que per molts anys, que nosaltres ja en portem, quants en portem nosaltres? Doncs sí, 15 o 16. Felicitats.